La veritat és que a mi sempre m'ha agradat desplaçar-me ràpid per la muntanya. Jo no sabia que acabaria corrent a aquest nivell, curses de muntanya. A mi m'ha agradat desplaçar-me ràpid, fer activitats i puguis abarcar com més territori millor, no? I això doncs m'ha portat a penjar-me algun dorsal i acabar doncs convertint-me en corredora d'ultratrails. L'inici va ser fa molts i molts anys amb la Marató de l'Aneto, que ella va ser la meva primera marató de muntanya. Llavors, entremig va haver-hi un accident d'escalada i vaig tornar-me a reenganxar al cap de 10 o 12 anys. En aquesta nova onada que està de moda ara de córrer, doncs ha sigut quan m'ha tornat a agafar de ple i és com quan dic, no? La vida et dona segones oportunitats i les he aprofitat. Sí, va ser un cop dur, no? Perquè a mi el que m'agradava doncs, era córrer, competir, estar a la muntanya i allò doncs, em va posar fre, no? Aquesta trajectòria. Però a la vida se tanquen unes portes, se t'obren d'altres i la qüestió doncs, és mirar endavant, buscar solucions. I ja han passat els anys i m'he pogut recuperar favorablement i arribar on estic, doncs, per mi és un regal, no? Cada dia que passa i cada dia que puc sortir a córrer per la muntanya doncs, és un regal. Sí, jo tinc la sort que puc viure, som molt poquets els que podem viure d'aquest esport, però tinc la sort de poder-ho fer, tinc un equip al darrere també doncs, que m'ajuda a gestionar tots els sponsors, també faig moltes xerrades de motivació, motivacionals, no només a centres d'excursionistes sinó a empreses i això m'ajuda molt al meu dia a dia i bueno, entre això, els sponsors, els premis, de moment estic contenta. Sí, la ràdio també és un nou camí, no? M'hi sento a gust, comunico, m'agrada compartir i bueno, això és una cosa més, no? D'aquest menú diari. Avui, per exemple, el meu dia a dia, al matí doncs, ha sigut entrenar 2 hores per Montserrat, he dinat amb els nens, ara vinc a la ràdio, al vespre tinc un massatge i demà marxo cap a Gran Canària, on passaré 10 dies per preparar la primera ultratrail de l'any, no? Copa del Món. És un no parar. A les curses hi ha moments de tot, hi ha moments molt bons, que et trobes molt bé, i vas ràpid i comparteixes amb els altres corredors, però hi ha moments que quan portes 16 hores corrents et fan mal al cos. I aquests són els moments que has de saber gestionar. Però és que la ment és molt forta, a mi m'ha passat de tot corrent i he superat situacions realment adverses. M'he obert el cap corrents, m'he perdut, he passat molt de fred. La frase que solc dir, que el sofriment és momentani i la glòria és per sempre, que això no dura per sempre i que d'aquí poquet estaré a la dutxa i asseguriré el triomf d'haver arribat. I aquesta victòria o no el fet de guanyar o de complir el teu objectiu és una satisfacció que et dura realment per sempre, no? I aquest patiment és momentani. I moltes vegades també una retirada de temps és una victòria, i dius, mira, avui no toca i no passa res. De tot se n'aprèn, no? Sempre dic que se n'aprèn més de les derrotes que de les victòries. Cada ultratrail és un aprenentatge, que és un camí de vida, no? Que el vas aplicant i cada vegada doncs, et fa més fort. Són rivals i amics a la vegada, no? Són rivals, però jo penso que el veritable oponent ets tu mateix. Els altres doncs, són els teus companys de viatge que estan allà i competeixen, però en el meu esport ets tu, perquè no es decideix per dècimes de segon. Si estàs pendent moltes vegades dels teus rivals, és que no estàs prou pendent de tu mateix i segurament que se t'escaparà l'energia per alguna banda. Jo, a banda de Catalunya, perquè sempre dic que estem en un país meravellós, m'ha fascinat Nova Zelanda, és un país impressionant. A Catalunya hi ha llocs impressionants, no? De la Vall de Boí, a Montserrat, al cim del Pedraforca. Aquests 3 punts estratègics a mi em tenen el cor robat. Soc una persona molt transparent, si puc ajudar a posar el meu granet de sorra doncs, a que aquest país sigui millor pel bé del país i pel bé de tothom, doncs el posaré. Sé que la meva opinió no agradarà a tothom i que
Potser se'm tancarà alguna porta, però se m'han obert d'altres i estic molt contenta i orgullosa que així sigui, no? Jo animo que la gent s'expressi. Si sóc del Barça, doncs no me n'amagaré, no? I posaré al Twitter que sóc del Barça i que vull que guanyi el meu equip. I si vull que el meu país tingui un estat independent, tampoc me n'amagaré, no? Independentment de tot l'altre, perquè jo tinc moltes amistats a Espanya, considero que és un país meravellós, però ara mateix estem en una situació doncs, que no és sostenible i pel bé de tothom penso que el millor és un estat propi. Per mi molt va ser un regal inesperat i un dels millors regals que m'ha portat aquest esport i el fet d'expressar-me lliurement, no? També crec que té part de culpa, no? Me'l van donar al costat d'un gran esportista, també el Gerard Piqué, que no té pèls a la llengua, i penso que també va ser un reconeixement a la tasca que estem fent com a esportistes, però que també anem una mica més enllà. A més, això considero que tampoc és un premi meu individual, sinó és un premi pel meu esport, que és un esport més minoritari, però que això segurament el farà més gran. Tinc algun somni pendent, no? M'agradaria guanyar el Montblanc, que per mi és una cursa que és la Champions d'aquest esport, i altres curses que encara no he tingut la sort de competir, però no es pot estar a tot arreu, mica en mica. Segurament l'any que ve aniré cap al continent americà i allà m'agradaria disputar curses emblemàtiques. Fins que el cos i les ganes diguin prou. L'edat sí que, clar, és un factor determinant, però en aquest esport, que és un esport de resistència i també de coneixement, juga a favor, no? Per tant, hi ha corredors professionals que estan a punt de fer els 45 anys, que estan amb un rendiment excepcional, no? Com és el cas del Tòfol Castanyer, Miguel Eras, Nathalie Moncler, que estan a dalt de tot. A mi m'agrada molt, com he dit abans, escoltar música, també m'agrada molt escriure. He escrit el Córrer per ser lliure, que per mi va ser una autèntica ultratrail de 9 mesos, però que em va portar moments únics, no? Sobretot estar amb els amics, soc una persona molt propera, m'agrada que la gent vingui a casa a compartir molts moments, i les xarxes socials també em tenen de vegades enganxada, m'agrada saber què fa la gent, compartir opinions, i jo no sé què és l'avorriment. M'agrada imaginar, m'agrada marcar-me reptes. Jo penso que qui té un somni té un tresor i que s'ha de lluitar una miqueta pel que t'inquieta, pel que vols i no deixar res a l'atzar, no? Som un riu, som